Vinga, i un divendres més que arriba el moment de la millor desinformació que podreu trobar als mitjans. Reventós, què tal, com estàs? Hola, Joan, estic totalment operatiu. I tu? Jo ja fa estona, que estic operatiu. Desinformem? Vinga, desinformem. Doncs endavant amb el desinformatiu d'en Reventós, un espai de desinformació que, sense voler informar, a vegades informa. Anem cap a internacional, perquè la Comissió Europea veta l'utilització de TikTok als seus treballadors. La Comissió Europea ha demanat als seus treballadors que eliminin l'app xinesa TikTok dels seus mòbils corporatius i dels personals en els que utilitzen aplicacions de feina. Tot això per por que la Xina podria utilitzar la famosa aplicació com a plataforma per l'espionatge. Com d'aquí? Sí, això ha aixecat les cires de molts treballadors de la Comissió Europea. Per exemple, en Giacomo Albertini de l'Oficina Europea contra el Canvi Generacional està totalment en contra, diu el Giacomo. Tenim moltes coreografies preparades amb altres companys, diu Giacomo. I ara què farem? De veritat algú es creu que els xinesos ens volen espiar als nostres valls? O, per exemple, Bernarda Müller, subdirectora de la Comissió Regional per als drets dels artròpods, està molt preocupada pel funcionament dels plens del Parlament Europeu. Els plens són molt llargs, diu Bernarda. Com els aguantarem sense el TikTok? Ara bé, Joan, no tot han sigut veus en contra. Per exemple, Albert Feretrus, del Comissionat Nacional de la Xocolata Belga, està molt a favor. Feretrus, Sí, Feretrus. Diu Albert, jo una vegada estava parlant de tomàquets amb una amiga i des d'aleshores no deixo de rebre anuncis de tomàquets. TikTok té accés al micròfon i ens espia. Això amb Twitter, Instagram o Facebook no passa, segons Albert. Atenció, que molts famosos tiktokers europeus, entre ells el català Maurici, el Fitxa i Llobregós, han posat el crit al cel perquè han vist en aquesta mesura un possible tancament futur de TikTok a tota Europa. El missatge de tots ells ha sigut molt clar. Si ens toquen TikTok, Europa, tal i com la coneixem, desapareixerà. Compte. Ni Putin ha sigut tan directe amb les seves amenaces. I us parlem també de la visita sorpresa del president Sánchez a Ucraïna. 2 dies després de que el president dels Estats Units, Joe Biden, i el seu amic invisible William visitessin per sorpresa a Ucraïna, el president del govern espanyol, Pedro Sánchez, també ha visitat per sorpresa el seu homòleg ucraïnès, Volodymyr Zelensky. Un dels objectius de la visita era informar directament al president Zelensky de l'entrega per part del govern espanyol de 6 tancs Leopard amb possibilitat d'ampliació a 4 tancs més. Segons va dir fa uns dies la ministra de Defensa, Margarita Robles, els tancs estan sent reparats en aquests moments i es calcula que arribaran a Ucraïna entre finals de març i principis d'abril. A totes les fotografies de la trobada podem veure el president Sánchez Castejón, que posa una mirada molt profunda, entre interessant i preocupat. A la vegada, Zelensky no s'ha atrevit a mirar-lo directament als ulls en cap moment. Va dir al president, és molt guapo i tinc por de que em deixi embarassat, va dir el president ucraïnès, entre bromes. Encara que Sánchez també va tenir temps per fer les seves bromes. Després de menjar, es va estirar una estona a descansar a l'hotel i als pocs moments van saltar les alarmes antiaèries. Quan el de seguretat presidencial va entrar a la seva habitació per emportar-se, el president els hi va dir: ¿qué es esa sirena? Que la paguen, que no me deja dormir. També amb les bromes. Clar. Joan, des del desinformatiu hem pogut contactar amb un dels militars que treballa en la reparació dels tancs Leopard, el que anomenarem Felip, encara que aquest no és el seu nom real, O sigui... Felip, l'hem d'anomenar? Sí, Felip, és el que ens ha dit ell. Felip ha sigut molt clar amb les seves declaracions. Ha dit: les reparacions de la que parla el ministre Torres no són més que netejar una mica els tancs amb Philip Bank marca blanca i posar una mica d'oli a les cadenes. A més, també ens ha dit que aquests tancs, primer, no es volen ni a Port Aventura, que abans de disparar amb ells és molt més fiable agafar unes bales i xutar-les amb el peu. I que a ell l'única persona que ell deixaria pujar és a la seva sogra. Així doncs, està molt clar que l'únic lloc on Zelensky pot guanyar la guerra amb aquests tancs espanyols és a la seva imaginació. Parlem també de política perquè el govern espanyol dona per liquidada la taula de diàleg. La ministra de Política Territorial i portaveu del govern espanyol, Isabel Rodríguez, ha confirmat que no hi ha data per una pròxima reunió de la taula de diàleg i que, a més, aquest instrument ja no és necessari perquè actualment hi ha diàleg permanent amb la Generalitat de Catalunya. No és una mica paradoxal, Joan, que com ara hi ha diàleg no cal convocar la taula de diàleg perquè com ja hi ha diàleg no cal convocar-la? És més, si ja hi ha diàleg necessitaran una taula per dialogar, però si no hi ha taula no hi haurà diàleg i tindrem de nou el problema i serà aleshores quan s'haurà de convocar de nou la taula de diàleg. Joan... No, és que no sé és així, Sí, no, jo m'he perdut. Aquest raonament no és meu, és d'Olivia Puigpartides, propietària de la fusteria Puigol, de Canovelles, fixa't, Puigol. És Puig de Puig,
Sí. I All, Puyol, és el nom de la senyora. És la senyora Olívia, responsable de fer les diferents taules de diàleg que el govern de la Generalitat ja havia encarregat i que ara s'han quedat penjat, les taules s'han quedat penjant en l'aire. Però, i quan dic que s'han quedat penjant, ho dic literalment, perquè el barnús de les taules, el vernís de les taules, el barnús és una altra cosa, en què estaria pensant, el vernís de les taules s'està secant i per això les han de tenir penjades. La senyora Olívia no sap ara mateix què ha de fer amb aquestes taules. El que sí té clara és una cosa: si no necessiten taula perquè ara ja hi ha diàleg, a mi m'és igual, diu Olívia. Ja vindran a demanar-me taules quan no n'hi hagi i necessitin taules de nou. Aleshores els hi cobraré el triple per cadascuna. Estic plorant intentant entendre, Roberto. Sí, jo és que tampoc. El català, que és la 12a llengua amb més pes al món. Aquesta és la conclusió a la que ha arribat el baròmetre de les llengües al món de 2022, realitzat pel Ministeri de Cultura francès. El català ha rebut una puntuació de 6.729 punts, a poca distància d'idiomes com el neerlandès, que va rebre 6.795, i el portuguès, amb 6.817. Les llengües que han quedat en primer lloc doncs, han sigut l'anglès, el francès, l'espanyol, l'alemany, el rus i l'italià. El doctor en ciències, Alain Calbec, i el doctor en lletres i ciències humanes, Louis-Jean Calbec, són germans, responsables del baròmetre de les llengües, han declarat: el catalán tiene muy buena salud, seguro que si sigue así, dentro de poco será una de las lenguas más habladas en Catalunya. Que tens família francesa, Ramontos? No. Parles molt bé el... Sí, és que vaig fer un curs a l'escola d'idiomes. Val. Parlem de tecnologia, també. Novetat al Mobile World Congress. Sí, del dijous 27 de febrer fins al dijous 2 de març, Barcelona es tornarà a convertir en la capital tecnològica del món amb el Mobile World Congress, una nova edició d'aquest certamen que comptarà amb la participació de tots els països que no van poder ser-hi en edicions anteriors degut a la pandèmia. A nivell tecnològic s'esperen grans novetats, com per exemple el Samsung S23, el Xiaomi 13, Honor presentarà el seu màgic no sé què és això, W i el 5, juntament amb d'altres marques com Huawei, Oppo i ZTE, que també presentaran les seves novetats. Però de totes aquestes novetats, nosaltres volem destacar, anem a el que volem anar. Volem destacar a una desconeguda empresa tecnològica que donarà molt a parlar, Joan. Ens referim a FabOt, la companyia catalana radicada a Castellar de N'Hug. Fabot, Sí, també es podia... Sí, no ho havia pensat. A FabOt treballem perquè els nostres clients es borrin de la seva vida qualsevol traça d'ansietat i estrès, ens diu Dolors Peracabanyes, CEO de FabOt. Això. Per aquest motiu, hem dissenyat la nostra sèrie de telèfons TalOt, que en cap moment es destorbaran ni molestarà amb sons, notificacions o vibracions no desitjades. I nosaltres, Joan, hem pogut ser un dels pocs afortunats que ja han provat els TalOt i podem dir que són espectaculars. Són uns telèfons que permeten, per una part, gaudir de l'experiència de portar sobre un mòbil amb el gran avantatge de que ningú et pot molestar amb trucades o notificacions desitjades perquè directament el telèfon no funciona, no fa res. O sigui, no fa res. Seguiu-lo la pista, FabOt i la seva sèrie de telèfons TalOt. Està comunicat o viure feliç? Vosaltres escolliu. Ja sabeu, si voleu el vostre Fabot, només hi heu d'anar. Sí. Parlem de futbol, Reventós? Vinga. I és que Sergio Ramos anuncia la seva retirada de la selecció espanyola. L'actual defensa de Paris Saint-Germain i actual company de Leo Messi ha publicat un comunicat a xarxes socials informant que deixa definitivament la selecció espanyola. Després de rebre una trucada de l'actual seleccionador, Luis de la Fuente, li ha confirmat que, independentment del seu estat de forma, no tornarà mai més a la Roja. Ramos ha decidit deixar la selecció. Així doncs, a veure, si hem de ser exactes, no és que Ramos hagi deixat la selecció, sinó que directament l'han fet fora. Però, clar, sí, Sergi Ramos és Sergi Ramos i no és una persona que s'hagi caracteritzat per tenir clar segons quins conceptes, com per exemple a dalt, a baix, dintre, fora, doncs una mica això. Aquest succés ha tingut conseqüències. I la més destacada és la iniciativa que vol dur a terme Lluís Quintanilla, veí de Santa Perpètua de Mogoda. Després de conèixer la notícia, Lluís ho ha tingut molt clar. Diu Lluís: aquest divendres, després de la feina, tots els meus companys i jo marxarem caminant des de Santa Perpètua fins a la seu de la Real Federación Española de Fútbol a Madrid per protestar davant del seu president, Luis Rubiales. Molta sort. Sí. Lluís té molt clar que un jugador amb la trajectòria d'en Sergi Ramos no pot tenir aquest final de selecció. Diu Lluís: estic convençut de que això és una cortina de fum perquè no se sàpiga el del Barça i els àrbitres. Doncs bé, Joan, tot això ens ho deia ahir en Lluís, el dijous en Lluís. Doncs aquest matí a les 10 l'hem trucat per veure com anaven els preparatius i l'home ens diu que la marxa continuava, però que al final solament aniran ell, el seu cunyat i un altre noi que no coneix. Perquè els altres tenien calçotades i coses per fer cada setmana. Però no t'ho perdis, que a les 12 el mateix Lluís ens ha trucat per dir-nos que l'acció de protesta es suspèn sine die perquè de cop i volta ha sofert una indisposició estomacal. Lluís, ànims, Sergi Ramos en necessita gent com tu en aquests durs moments. Vinga, pren-te un fortasec i a la carretera. Sempre. Ens queda un minut, Reventós. Vinga. Rapidíssim el temps. El temps.
Pau Villajoyosa ha contactat amb nosaltres a temps concret @radioset.cat perquè demà dissabte 25 a les 15:46 vol anar a endejar el cotxe al Ballena Azul del carrer Segle XXI de Viladecans i vol saber quin temps concret farà. Doncs Pau, aquest és un bon moment per treure el cotxe del pàrquing. Això sí t'arranca perquè fa 3 mesos que no el mous. Sí que és cert que et podries estalviar l'euro del Ballena Azul perquè el Pau és aquest tio que amb €1 neteja el cotxe si tragués el cotxe aquesta tarda perquè en principi hi havia previsió de pluja però no tinc jo gaire clar que plogui. Ara bé, has de tenir en compte una cosa, Pau. Una vegada surtis demà amb el cotxe net de la Ballena Azul, que calculo que serà sobre els 15:48, vés amb molt de compte quan arribis al segon semàfor que et trobaràs en direcció a casa teva, perquè es preveu que a aquella hora 2 coloms amb infecció gàstrica es col·loquin just sobre la farola on tu detens el cotxe, deixant anar els seus fluids corporals i tancant-te el vehicle. Gràcies, Raventós. A vosaltres. Fins la propera. Adéu.